Avui per avui, crec que no, i li explicaré per què. Un altre dels aspectes que jo crec que s'ha de resoldre d'una manera per totes és la lentitud de la justícia. I ho dic, a més, per l'experiència que tinc, d'altres responsabilitats que he tingut. Jo he defensat sempre els tribunals, els jutges, els fiscals, per la seva manca de recursos. Si una persona pot arribar a ser imputada i tingués la seguretat o la tranquil·litat de que en 6 mesos la situació per la qual li imputen es resol en favor o en contra, jo li diria endavant amb que aquella persona durant 6 mesos quedi suspès de la seva responsabilitat política. Ara, quan aquesta imputació pot durar 8 anys, tu estàs condemnant a una persona que ha dedicat una part de la seva vida a una vocació clara, perquè la política és vocació, i després ja no tornarà. I en canvi li has deixat la marca, i la marca en negatiu.